Com va? És el comandante Jiménez qui us parla. Saps allò? Perquè el comandante Jiménez, soy tu padre, Luke. És allò que fem, oi? Vosaltres què? A casa confinats, oi? Jo aquí dalt qui no corre, vola. Ja falta poc, va, ànims, alegria. El meu nano, que és cunyero, quan li pregunten on és el teu pare, ell diu, el meu pare és al cel. I la gent fa, oh, pobret. Som de la broma a casa, I aquí també, l'altre dia, vam posar un tomàquet davant dels mandos de l'avió en ple vol i tot el viatge vam estar amb la conya. Saps qui pilota, tu? Saps qui pilota? Saps qui pilota? Pilota automàtic! Pilota automàtic! I ha. Ai, amb tot això del coronavirus hi ha poca feina i estem tots una mica trastocats, com sense rumb. Aeroports deserts, avions buits, facturació inexistent. Mireu, ja no portem ni l'uniforme, aquest uniforme que tant posa un sector de la població. Fins ara vivíem en un núvol de benestar, amb els nostres vols regulars, oi? Però coses així et fan tocar de peus a terra. I si te'l castells al cinturó, no sóc pas dels que amaga el cap sota l'ala, jo. Les companyies ens han reduït el sou i ara ens fan fer encàrrecs de missatgeria per no tenir els avions parats i no perdre la dinàmica de treball per quan tot això passi. Havent pogut quedar sense feina, aquesta alternativa ens ha caigut del cel. Però si no remunta tot plegat, aviat no sé pas si tornarem a aixecar el vol, davant d'aquest pessimisme general que planeja. Aquesta sortida d'avui és particular, però ara estem arribant a Castellar de n'Hug, que estem portant un tupper de macarrons a la germana d'una hostessa que viu aquí. Carregarem unes mostres de semen de gos d'atura per un amic veterinari, pararem un moment a Sabadell i tornarem cap al Prat. Ens han dit que hi hauria boira pixanera, però és ben clar, no? Ramon, ara mentre fotem un cafè i omplim el dipòsit, acosta't a la benzinera de la Pobla de Lillet i compra gomes noves pels límpies, que ahir va ploure i no es veia una merda. A l'ordin. No diguis a l'ordin, que no és el quartel del buc, això, home. Escolta'm, la caixa negra descollonaran. És un nano nou que vol fer mèrits, per mi que està una mica despresuritzat, ja m'enteneu, oi? Doncs res, ara sense passatgers aterrem molt més relaxats, no cal fer aterratges tan fins. Ojo, a veure, doble embrague, reduint, ara, amorra, ja, ojo, Àngel, hòstia, Àngel, si pastàs els núvols. Hem aterrat com un gos patanell aquells que caminen de canto, però bueno. Les 5:10, collons ja, aquí dalt passa el temps volant,